Sí o no? Una nit tormentosa i amb un mar molt agitat, uns pirates anomenats els pirates de l'illa, quan estaven al seu vaixell, es trobaven amb molts problemes de navegació i a causa del mal temps el capità, que era un pirata patapalo, va perdre el rumb. No sé si ha anat cap al nord o cap al sud. La foscor de la nit no em deixa veure. Ai, capità, la brúixola s'ha espatllat, no para de moure. Nosaltres no parem de remar, però ens costa molt per la tempesta. No pareu de remar, perquè si no el vaixell s'enfonsarà. Capità, sembla que la brúixola s'atura. Crec que assenyala al nord. El mar es comença a tranquil·litzar. Ja anem veient l'entrada d'una illa! Escai, que el que veiem no és una illa, és un vaixell. Deixa'm veure. Sí, és un vaixell pirata. Pareu de remar. Prepareu-vos per a la lluita. Els pirates preparen totes les seves armes per si han de lluitar contra els pirates que hi ha a l'altre vaixell. La nit continua fosca, però els trons hi donen suficient llum als dos vaixells de pirates al mar. Els pirates de l'illa veuen que els enemics són els pirates malvats que tothom els coneix i els hi té por. Els pirates la calavera fosca. El capità es diu Alan. Qui s'acosta al meu vaixell? Si no us identifiqueu, tots els meus pirates i jo us invadirem el vostre vaixell. Només vull parlar amb vosaltres. Els meus pirates i jo volem que canvieu el vostre rumb. Nosaltres no parlem, nosaltres aconseguim el nostre propòsit amb la lluita. Al sentir aquestes paraules, s'aixequen tots els pirates de l'illa. Mentre entren els pirates la calavera fosca al vaixell, comencen a lluitar. En el vaixell lluiten un capità contra l'altre i tots els pirates entre ells. Després d'una gran lluita, els pirates de l'illa aconsegueixen matar els terribles pirates de calavera fosca. Se senten molts crits d'alegria de tots els pirates mentre el capità està allí. Endavant, pirates, amb el nostre tresor! Vinga! Van passar les hores i els pirates cada vegada tenen menys força. El capità decideix fer un descans en el camí i uns dels mariners reparteixen vi i ron a la tripulació. Capità, no podem més. I el que semblava una illa només són roques. A més, s'està fent de dia i no menges res en tota la nit. Que ja queda poc per arribar. Ara no ens podem rendir.
Picadents puja damunt d'uns barrils de pólvora i de sobte crida: Capità, capità, mira a la dreta, vola pel cel un gran paper. Qui l'agafi serà premiat amb 10 monedes d'or, perquè segur que és el mapa que indica com arribar a l'illa del tresor. Ja el tinc! Estem a poques milles! Endavant, capità! Poc després se sent el pirata a rems, número 4 a dir: a pocs metres terra a la vista! Ja hem arribat! Tots veuen un lot de vi per recuperar forces i comença la búsqueda per l'illa. El capità, assegut a una roca, anava guiant a la búsqueda als pirates. De sobte se li va caure el mapa i quan el va tornar a mirar es va adonar que marcava el lloc on està el tresor. El tresor està al fons del mar. Tots van córrer cap al mar i de sobte es veu com si el mar es bellugués en forma de cercle. Tots els pirates es queden mirant perquè mai havien vist que passés això en el mar de l'illa del Carib. De sobte se sent una veu dolça dir: no voleu, no ens fareu mal, oi? No, qui és? Soc l'Ariel i aquestes són les meves germanes. Es diuen: hola, jo soc Xilfa. Jo soc Perla. Jo soc Lili. Jo soc Aixa. I darrere el Marcos que m'hi ha entregat el tesor per ajudar la gent del poble. Sí, és per ajudar a totes les persones que ho necessiten. Per celebrar que havien aconseguit trobar el tresor, van fer una festa ballant i cantant tots junts. por los 8 tentáculos del pulpo. ¡La guerra! Espera. ¡Rayos y truenos! ¡Barba negra! ¡Por las barbas de mi abuelo! ¡Trueno! ¡Al abordaje! ¡Barba de barba negra! ¡Por los rayos
lenta, va. Visca el capità! A la guerra! Busca el tresor! Totes les armes! Visca el capità! Marxa! Ja. A la taula! Aixequeu els canyons! Faig molta por! Seguirem el tresor! Marxa a la guerra! Arribat! A matar els altres pirates! Aixequeu les armes! Tots al barco! Ui, quina por! Visca la guerra! A buscar el mapa! A buscar el tresor! Tots el tresor! Ja no m'acordo. Visca el tresor! Visca el capità! A buscar el tresor! Aixequeu les veles! A la mar! Jo soc Xiufa. Jo soc Bella. Jo soc Lili. Jo soc Aixa. Soc Aixa. Clariel. Soc Lili. El capità. Tola Sadal. Tola Sadal! A l'abordatge! Visca! Trobarem el tresor! Carregueu els canyons! En busca del tresor! Visca les guerres i visca el capità! Atacar els pirates! Visca el capità! Trobem el tresor! Visca Catalunya! Aixequeu les armes! Visca el capità! Endavant, capità! A l'abordatge! A provar per fortuna! A la vista! Maleït pirata! Maleït. Escoge uno de esos. Uno. Endavant, capità! Endavant, capità! Set monedes pel seu cap! De lliures i rics! Que el temps i un restaurant! Alerta! A la illa! Tres a la vista! 100 monedes d'or per una orella. Illa a la vista! Tots els pirates! Auxili! El nom... Què volies dir? Salta! Salta! Atac! Agafeu-vos! Macles del meu pop! Del tresor! Endavant! ¿Unas palabras? ¿Eh? ¿Eh? ¿Unas palabras? Sí. Bueno, no.